Gràcies. Thank you. Com us va? Bona nit. Tot bé? La família bé? Encantat que hagi vingut, eh? Bé, amics, avui tenim no una atracció, no. Ni tampoc en tindrem quatre. No, no. En tindrem tres. Ara, això sí, valdran per sis. Avui això serà massa. Oh! Para pa pum pa pum pa pum pa para pa pum pa pum. Nigu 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 nigu. Ai ai. Para pa pum pa pum pa pum pa pa pum pa pum. Això és massa. Plas. Vinga, vinga. Para pa pum. Para para. Què? Que para pa pum pa pum. Mira, mira. Nyaca. Natachim i patam. Això és massa. És a dir, cartó fent perquè és carta i la patata. Guardi-la perquè amb el temps és possible que valguin molts milions. Moltíssimes gràcies, Ovidi Montlló. Gràcies. Fantàstic. Bé, sempre és bo, amics. Coneix una mica en profunditat el nostre convidat. Avui hem tingut a Ovidi Montlló. Bé, vostès saben que l'aigua, la terra, el foc i l'aire són quatre elements bàsics de la natura, que recull un antic poema gàl·lic que ha inspirat concretament el nostre ballet a fer una coreografia de gran bellesa plàstica. Senyores i senyors, Élites Magic Show! Ha sigut molt bonic aquest ballet, eh? I tota aquesta màgia escudellàgia que hi ha avui és que és de conya. Què vol dir, doctor, amb això de la màgia escudellàgia? Home, és veritat, escolti'm, els de Madrid tenen això de la màgia potàgia. Doncs si ells tenen el potàgia i nosaltres tenim l'escudella, doncs la màgia escudellàgia. Vinga, doctor, té vostè unes bestieses increïbles. És veritat, i avui de què va el programa aquest? Avui va de la poesia de la màgia. Molt bé, està bé que la màgia també tingui policia, perquè així descobreixen qui explica... No, no, vostè no entén res, la policia res, la poesia de la màgia. És molt bonic, jo sé un xiste molt poètic, un acudit preciós. Sí, ens el pot explicar? Me'l va explicar la Mari Pau Huguet, reina. Sí, doncs a veure, expliqui'l. Diu que es troben dos astronautes un dissabte a la nit i diu, on anem avui a prendre alguna cosa? I un li diu a l'altre, diu, per què no anem a la Lluna? Diu, no, que està plena.
L'heu entès, hi havia lluna plena, diguéssim. No té gràcia, però és mono, també. És una mica... Home, és mica... Com l'ha explicat la Mari Pau, eh? Realment és molt mono. Sí, sí, és molt mono. Però avui, com que va de poesia, reina, li recitaré una poesia. Em permet, em permita aquest jove que no em foti una clatellada. A veure, endavant amb la seva poesia. No és veritat, àngel d'amor, que si veus la tele a casa, t'agrada veure Això és massa, el dissabte, el fer-se fosc, i aquesta harmonia que artistes, tant si són il·lusionistes, còmics o malabaristes, transformen en fantasia. No és veritat, oh Maria, que estan respirant amor, oh sí, bella senyoreta, al veure-la tan maqueta, amb aquest tipus, aquestes... Només dic salut i pessetes i visca la màgia, punyetes. 'Bona nit a tothom. Ens veiem. Gràcies. Això és massa, massa. Piu-piu, mini-pi. Això és massa. Remara que trum, repapa tan drum. Para, para! Que para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, això és massa, massa. Para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para-pa-pum, pa-pum, pa-pum. Ale-hop! Miau-miau! Dia-pa! Catachim! Para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para-pa-pum, pa-pum, pa-pum. Això és massa, massa. Iuhu-hu! Piu-piu! Mini-pi! I para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para-pa-pum, pa-pum, pa-pum. Això és massa! Poesia. En Llopis i en Llepes van fer un baúl. Oh, en Llopis la tapa i en Llepes el cul.